Els treballadors de Bosal s'han tancat esta nit a l'Ajuntament de Sagunt en una protesta que han realitzat com a últim crit d'alerta davant la imminent resolució judicial de la seva situació, que podria arribar el mes que ve després del període de consultes de l'ERO. No sabemos lo que va a dictaminar el juez, pero bueno, nosotros nos tememos que cualquiera de las soluciones que dé el juez no va a ser buena, puesto que la empresa no está dispuesta. Este matí a les 10 ha terminat el tancament que iniciaren ahir al consistori durant el ple municipal. Ja és el segon que realitzen, després que l'any passat es tancaren a les oficines de la fàbrica a l'inici del procés de deslocalització de l'empresa. I no sols estem donant un suport moral, no? Estem buscant solucions. Avui parlarem una altra volta amb el conseller per aconseguir, si no que l'empresa torni a obrir, que seria el més desitjable i el que evidentment també estem buscant, inversors, una solució que permeta als treballadors continuar amb dignitat, no? Perquè el que no pot ser és que se taquen empreses i que els treballadors no tinguin cap tipus d'indemnització. Els treballadors demanen una vegada més un pla social per part de l'administració, que mai arriba, malgrat les promeses polítiques de l'últim any. No se trata de que se nos mire como privilegiados, simplemente que se nos mire como no privilegiados a la hora de la solución de nuestro problema, puesto que pudiera ser caso de que nos encontrábamos en la calle con una mano delante y otra detrás, sin tan siquiera una mínima indemnización, como he dicho, que pretende la compañía. I és que les més de 200 famílies que depenen d'esta factoria de tubs d'escap podrien veure's al carrer sense cap indemnització.